organitzem la jornada. Ara us estic fent la benvinguda. Després, durant 15 minuts, faré un resum molt breu de la convocatòria perquè tots estiguem situats. I a continuació s'obrirà el torn de preguntes. Ens les podeu fer aixecant la mà, que és una de les opcions de l'eina Teams, o bé escrivint al xat les consultes que tingueu. Ara la pantalla la tinc jo ocupada per la presentació, però després ja traurem i d'aquesta manera, si algú ens vol fer la pregunta directament, doncs ens veurem una mica les cares. I només falta per dir que la jornada aquesta té una duració prevista d'1 hora i, per tant, us demanem a tots que les preguntes que feu o els dubtes que tingueu siguin el més concisos possible i també que escolteu molt, perquè moltes vegades possibles preguntes que vulgueu fer les haurà fet o les farà algú abans que vosaltres i la resposta segurament ja us seria d'utilitat. Doncs dit tot això, fem un repàs una miqueta de la base reguladores i de la convocatòria que ja està publicada i, si us sembla, les característiques més destacades. El pressupost és força elevat comparat amb altres edicions, 16 milions. El termini per presentar ajudes és de 12 mesos des que es va publicar la convocatòria o fins que s'acabi el pressupost, la qual cosa està anant força ràpida. Després us ho explicarem. Per tant, no preveiem en cap cas que arribem als 12 mesos. Des que teniu l'atorgament, no des que feu la sol·licitud, hem de ser precisos amb aquests termes. Des que teniu l'atorgament, teniu 12 mesos per fer el projecte, moltes vegades l'adquisició del vehicle que ens heu sol·licitat i que compleixi els requisits de les bases reguladores i la convocatòria. La convocatòria és reglada, per tant, va per ordre d'entrada i és incompatible amb altres ajuts, cosa que us demanem en el formulari. Hi ha una convocatòria similar a cada una de les comunitats autònomes. Per tant, a les bases reguladores i a la convocatòria hi ha una sèrie de frases, articles, paràgrafs que el que venen a dir és que els qui demanen el vehicle han de tenir residència fiscal a Catalunya, el punt de venda on es fa la gestió de compra del vehicle ha d'estar a Catalunya, les empreses han de tenir una seu fiscal o social a Catalunya o bé l'estalvi d'energia que justifiquin ha de ser a Catalunya. Una miqueta és perquè si voleu fer actuacions a altres llocs de l'Estat, doncs ja hi ha convocatòries a altres llocs de l'Estat i d'aquesta manera posem límits i cadascú té el seu pressupost pels seus ciutadans. La tramitació de la sol·licitud es farà preferencialment telemàticament. En el cas de persones jurídiques ja és habitual i en persones físiques hi ha l'opció de l'IDCAT mòbil, que és la que recomanem a tothom perquè és força senzilla i funciona molt bé i és molt àgil. I per cada projecte que ens vulgueu presentar, un formulari, una sol·licitud. Molt bé. Temes molt importants de la convocatòria. L'efecte incentivador. Això també afectava el MUVES del 2019 i hem hagut de retirar subvencions que s'havien atorgat inicialment perquè no compleixen aquest efecte incentivador. Per tant, us demanem molta atenció a tots, que és el fet que no es podrà tramitar la sol·licitud de subvenció fins que es publiqui la resolució de la convocatòria, que va ser la setmana passada. Per tant, vol dir que la data de la factura de compra-venda, tots els pagaments, inclosos pagues i senyals, data de matriculació, tot el que té a veure amb el projecte, moltes vegades amb el vehicle, ha de ser a la data posterior a la sol·licitud. És molt important. Aquest any, i com a excepció, és el que ficava la disposició addicional segona, que és que les persones físiques sense activitat professional o activitat econòmica, només aquestes, i per qualsevol vehicle, però només vehicles, no per infraestructures, poden realitzar actuacions des que es va publicar el Real Decret, que és el 17 de juny. En aquest cas es consideren subvencionables, que no vol dir que tinguin el dret ja directament de la subvenció. Vol dir que si ens ho presenten, si compleixen els requisits, si fan la sol·licitud, quan revisem la documentació, serà subvencionable. Per tant, això és molt important perquè, com us estic dient, del 2019 ja s'estan, a l'hora de la justificació, estem veient expedients que no estan bé. A l'actuació 1, ja passem a les 4 accions que hi ha per anar directes al gra amb el que s'està subvencionant. Motos elèctriques, turismes i furgonetes lleugeres elèctriques, camions i autocars elèctrics i camions de GLP i GNC excepcionalment. Lo normal és un vehicle per persona física i en el cas d'empreses, 30. I els vehicles han d'estar sempre a la base de dades de l'IDAE. Nosaltres ho revisem sempre i ho farem sempre. Per tant, assegureu-vos que el vehicle està en aquesta base de dades o us haurem de rebutjar l'ajut. Què passa en el cas específic i només per turismes i furgonetes? Hi ha un cost màxim de venda d'aquests vehicles. Si el vehicle té un preu de venda al públic de més de 45.000 euros sense IVA, passa a ser no subvencionable. Aquest any, això no passava el 2019,
poden entrar els vehicles a demostració, però està definit que és un vehicle de demostració 9 mesos des de la primera i única matriculació i des de la data de sol·licitud de l'ajut. I màxim de 4 vehicles per punt de venda, que també revisarem els punts de venda quants vehicles estan atorgant. No pot ser que passin de 4. El desballestament és opcional i, si es fa, hi ha un ajut addicional. I en aquest cas s'han de complir aquests 5 punts que tenim aquí ficats. Ha de tenir una antiguitat de 7 anys, ha de tenir la ITV en vigència com a mínim fins al 14 de març de 2020. El vehicle ha d'estar a nom del beneficiari els darrers 12 mesos. El beneficiari directe, no un familiar, beneficiari. Tenim vigència l'impost de matriculació i està matriculat abans de l'1 de gener de 2013. La factura. Ja avisem per quan ens presenteu la justificació de moltes actuacions que farem. Ha de constar la matrícula, número de bastidor, marca, model i versió del vehicle. Hi ha d'haver un descompte que és obligatori del fabricant de 1.000 euros i que indiqui que és pel programa MOVES. Si la factura no ve amb això, us haurem de demanar que la torneu a fer. Per tant, són coses que si fem tots bé la primera, millor. I això ha de ser abans de l'IVA. I a més, la factura que us facin hi ha de constar el possible ajut públic que podeu tenir del MOVES 2, amb una frase de l'estil: aquest vehicle podria rebre un ajut del programa MOVES 2020 o 2 per valor de 4.000 euros. Alguna cosa per l'estil a títol informatiu. Això ho demanen les bases reguladores i, per tant, us ho hem de demanar. Què més? En el cas de furgonetes i turismes, també hi ha l'opció de finançament per leasing financer o per renting. En aquest cas, també hi ha una sèrie de requisits que s'han de complir. La sol·licitud l'ha de presentar el beneficiari final, és a dir, el qui realment utilitzarà aquell vehicle. El contracte, un mínim de 2 anys. Independentment que això és diferent del 2019, de qui tramita l'ajut, encara que t'estigui ajudant el concessionari o faci qui ho faci, el destinatari final de l'ajut signarà un document en què cedeix el dret de cobrament a l'empresa de renting. I l'empresa de renting, evidentment, li descomptarà aquesta subvenció que li estem donant en les seves quotes. El vehicle podrà estar matriculat a l'empresa de renting. La reducció de les quotes s'aplicarà des que rebin la subvenció i si al final hi ha un excedent, doncs aquest s'abonarà íntegrament al destinatari final. Per tant, serien les condicions en el cas de l'opció de renting. La forquilla d'ajudes és molt diversa si hi ha desballestament, no hi ha desballestament, el tipus de vehicle, si és elèctric pur o híbrid endollable o si és de pila d'hidrogen, si és categoria M1, N1, M2. Per tant, no ens ficarem a detallar cada un dels costos. La teniu en aquesta presentació, que estarà publicada a la nostra pàgina web, i també està explicat a les bases reguladores. Per tant, el dret d'ajut que podeu tenir el teniu aquí. Aproximadament són 4.000 euros si no hi ha desballestament en els vehicles i 5.500 si hi ha desballestament. I les motos, al voltant de 750 euros per motocicleta. Quan anem als vehicles de gas, aquí tenim l'ajut, que també per cada una de les tipologies, i en aquest cas també és important el pes, si està per sobre o per sota dels 18.000 quilos. I aquí teniu també la forquilla d'ajuts, que no cal que ens hi focalitzem. Els ajuts són diferents o les intensitats d'ajuda són diferents si és persones físiques, normalment ciutadans, o si estem parlant d'empresa privada, pimes o gran empresa. Per tant, hi ha diverses taules amb aquests valors que podeu anar revisant. Passem a l'actuació 2, que també és molt important, és la infraestructura de recàrrega. L'import màxim és de 100.000 euros per beneficiari i convocatòria, beneficiari últim i convocatòria. Per tant, si presenta més d'un expedient, anirem mirant que no superi aquests 100.000 euros. L'ajut, 30% en el cas d'empresa privada i 40% en la resta de beneficiaris. S'accepten tot tipus d'infraestructures, des de recàrrega vinculada fins a ultraràpida, i simplement us demanem la informació perquè a nivell estadístic volem veure quins punts són els que es van instal·lant a Catalunya. Els costos subvencionables és gairebé tot, i el que és important també és que només en el cas de les comunitats de propietaris és quan s'accepta la preinstal·lació. Preinstal·lació vol dir que es fa tot menys el punt de recàrrega, perquè en el cas de comunitats de propietaris en propietat horitzontal, evidentment no estem demanant que tots els veïns es comprin un vehicle elèctric a la vegada. El que sí que està ajudant amb aquesta convocatòria és que es faci aquesta preinstal·lació en grans aparcaments, encara que al final només hi hagi un, dos o cap punt de recàrrega al final. Per tant, és un punt important que la preinstal·lació només en el cas de comunitats de propietaris d'edificis, d'aparcaments, disculpeu. L'actuació 3, sistemes de prèctic de bicicletes per empreses i per administracions sobretot.
un 30% d'ajuda i crec que la majoria de preguntes seran per l'actuació 1 i 2. Per tant, en aquesta no m'extenc i deixarem pas a les preguntes, que és l'important. L'actuació 4, exactament el mateix. Implantació de mesures de mobilitat sostenible a la feina per anar al lloc de treball, amb els centres de treball, el PTT o PDE, i també per adaptar la ciutadania, l'urbanisme, a les mesures o exigències post-Covid amb totes les mesures de mobilitat que es puguin impulsar. Aquí l'import màxim és de $500.000, l'ajuda és molt alta, intensa, i les intensitats d'ajudes el 50% o el 40% dedicat a les administracions públiques per fer les millores que hem vist els últims mesos degut, sobretot, al panorama post-Covid. Com està la convocatòria? Ja la penúltima diapositiva abans de cedir-vos la paraula. Doncs, com podeu veure, la línia L1, que és la de turismes, motos elèctriques, camions i camions de gas, que tota és la mateixa línia, tenia a la convocatòria un pressupost de 5,5 milions i hem gastat ja un 50%. És a dir, no fa ni una setmana que s'ha publicat la convocatòria, han entrat els expedients que podeu veure, 467 en el cas de turismes i furgonetes, al voltant de 100 motos, 9 camions elèctrics i 57 de gas. I, com podeu veure, està avançant amb molt bon ritme. Sobretot amb el tema de camions de gas, realment estem ja gairebé arribant al límit i estem al màxim del que podem donar en aquesta línia. Aquesta línia no podrà rebre, per ara, més pressupost. Per tant, una notícia força bona. En el cas d'infraestructura, doncs, també veiem que la cosa ha anat molt ràpida, realment han entrat molts projectes i ja gairebé estem al 85% del pressupost consumit. En canvi, la línia 3 i la línia 4 han entrat molts menys projectes, s'han de madurar molt més i van entrant més a poc, i per tant aquí encara hi ha pressupost disponible. Tota aquesta informació us hem ficat aquí tot un seguit d'enllaços. Com us hem dit, això estarà publicat a la part de l'agenda de la nostra pàgina web a l'activitat que fèiem avui, perquè us pugueu descarregar això i aprofitar tots aquests enllaços per resoldre dubtes o trobar la informació que considereu d'utilitat. Molt bé. I dit això, deixo de compartir la pantalla i, com us havíem dit, més o menys estem complint, és a dir, en un quart d'hora hem fet aquesta primera presentació i a partir d'ara ens acompanyen el Miquel Àngel Escobar i l'Assumpta Ferran, que també són de l'Institut Català d'Energia, i entre els tres mirarem d'anar responent tots els dubtes que pugueu tenir. Per tant, ha sol·licitat la paraula al Pablo, així que li cedim la paraula perquè faci la primera pregunta. Si pots desbloquejar el micròfon, perfecte. Hola, desbloquejat. Hola, bona tarda. Podries tornar a repetir, sisplau, la frase que ha de sortir a la factura perquè l'ajut sigui viable? Perquè a mi, o sigui, jo el que he fet és, vaig demanar l'ajut el mateix dia que va sortir, i la data factura és, jo crec que del mateix dia, o sigui, tot i que soc una persona física, entenc que aleshores l'ajut sí que es concedirà, però no m'ha quedat clar quin termini, o sigui, quina expressió ha de sortir a la factura perquè no hi hagi cap tipus de problema. Miquel Àngel, vols...? Sí. Mira, la frase ha d'haver-hi, o sigui, en el desglossament de la factura ha d'haver-hi 1.000 euros abans d'aplicar els impostos, o sigui, un descompte de 1.000 euros abans d'aplicar l'IVA, i ha de posar descompte Plan Moves 2. Així ja seria suficient. I si a la factura apareix també l'import al que opteu, seria ja perfecte. De fet, això és el que el Real Decret diu. Exacte. La frase que he posat no surt al Real Decret, però és una aproximació que a la factura, al final de tot, hauria d'aparèixer una frase d'aquest estil. Aquest vehicle podria rebre un ajut del programa Moves 2 per valor de 4.000 euros, 5.500, 3.000, i és simplement informació a títol informatiu pel client. I això, com que ho posen les bases reguladores, és una cosa que haurem d'anar revisant i, per tant, quants més ja ho tingueu a la justificació, doncs menys requeriments us haurem de fer. D'acord. I ja aprofito per fer la segona pregunta. Jo he desbastellat un vehicle que compleix els requisits. Quina documentació farà falta? Amb la que dona la Direcció General de Tràfic, amb això és suficient que el vehicle està de baja? El vehículo estado de baja ha de ser un certificat d'una entitat autoritzada per desballestar vehicles. O sigui, un certificat. Sí. Jo el que he donat és el cotxe al concessionari, ell m'ha gestionat el portar el vehicle al lloc, m'ha dit fins i tot on està, i m'ha donat una fitxa del Ministeri
o de la Dirección General de Tráfico que dice que certifica que el vehículo está dado de baja. Pues jo entenc que sí, i és suficient això, sí. Amb això és suficient. Sí. Val, amb això seria suficient. No, no dic perquè no sigui després un problema, si falta demanar algun paper més, doncs estaríem a temps. No, està donat de baixa, el vehicle està ja fora de circulació, que és el que busquem. Per confirmar-t'ho, Pablo, és a dir, el que diu les bases reguladores és podrá acreditar la baja definitiva en circulación del vehículo a chatarrar en el registro de vehículos de la Dirección General de Tráfico mediante la presentación del correspondiente certificado acreditativo de la baja definitiva del vehículo. Aquest és el text legal, que és el que tu estàs dient, que és la Direcció General de Trànsit, conforme aquest vehicle l'has donat de baixa. Per tant, amb el que estàs dient, fa tota la pinta que és el document correcte. Vale. I l'última, en el cas que un sol·liciti l'ajuda i tingués algun tipus d'efecte, es pot subsanar o perdre el dret i ja l'ha perdut? Es pot subsanar. Es pot subsanar, no? Sí. Vale. Estem rebent, Lluís, moltes consultes pel xat. No sé com vols que ho gestionem, això. Us deixo a tu i l'assumpte amb el xat, amb el directe, jo em poso amb el xat. Vale. Perfecte, doncs aneu mirant les paraules que estan sol·licitades i ho deixo tot vostre. Lluís, jo amb això... Perdoneu un moment, és que hi ha preguntes del xat que poden interessar a altra gent també que les responguem. Per això, no sé si fer una combinació de les dues coses. D'acord, m'aniré mirant. Si hi ha alguna que consideri interessant i global per tothom, la respondrem de manera en veu alta una mica, us demanaré la paraula i la posarem en comú. Perfecte. Hi ha el Conrad Ferrer, que té la mà aixecada. Sí, hola. Hola, mira, una pregunta així molt ràpida. Jo, per exemple, vull comprar un cotxe elèctric desballestant-ne un d'antic, però no estic del tot segur de si l'acabaré comprant. Hi hauria algun tipus de penalització, a part de perdre l'ajuda, si jo demano ara l'ajuda i m'espero, diguéssim, perquè tinc fins a 12 mesos, entenc, per presentar la factura. Llavors, si al final no l'acabo presentant, perdria l'ajuda i punt, o hi hauria alguna altra penalització per haver-la demanat i no haver-la aprofitat al final? No hi ha cap penalització. Home, si veus que no ho faràs, que no ho faràs al final, el que pots fer és desistir. Llavors, aquells diners que estan reservats per tu queden alliberats per una altra persona. Però, en principi, no hi hauria cap penalització. I si al final no desballestes el vehicle, doncs et quedaries amb la part del fixe, de l'ajut. Perquè el desballestament és un extra. Sí. Perfecte. Gràcies. Àlex Peris, ara? Sí, hola, bona tarda. La meva pregunta és perquè he omplert la sol·licitud per demanar un vehicle i es demana el model de vehicle i l'import. Clar, són dos factors que a dia d'avui hi ha vehicles que han de sortir, com que tenim 12 mesos per demanar el cotxe per fer l'adquisició, no surten a la base de dades de l'IDAE. Per tant, com s'ha de fer? Jo poso el vehicle que vull, encara que no surti a la base de dades, esperant que d'aquí uns mesos ja surti perquè ja estarà a la venda. Perquè justament en aquests moments s'estan produint moltes novetats de vehicles que evidentment no són a la base de dades, però que d'aquí 3, 4, 5 mesos sí que hi seran. I el preu que evidentment no se sap encara, llavors... El que succeeix és que el Real Decret deixa molt clar que el vehicle ha d'estar a la base de dades. I tu estàs parlant d'un vehicle que no hi estaria, no? Ara, si en el moment de fer la compra. Però en el moment en què fas la sol·licitud, que és quan nosaltres la revisarem, no hi és. Per això aquí podries fer dues coses. Ara fas una sol·licitud amb algun altre vehicle, però quan aquest surti, fas un canvi a la teva sol·licitud, demanes de fer un canvi a la sol·licitud per canviar de vehicle. Però el que demanis ara hauria d'estar a la base de dades. És que ara estem més limitats perquè ara hi ha pocs vehicles interessants. Sí, el que passa és... Estan sortint nous vehicles que d'aquí 2, 3, 4 mesos ja estaran al mercat i estaran disponibles. D'acord, però nosaltres t'ho hem de valorar ara i ara quan hi entréssim buscaríem a la base de dades i no el trobaríem. I per tant hauríem de desestimar la teva sol·licitud. La manera de no desestimar-te-la i que tampoc et quedi després quan el puguis demanar és que ara sol·licitis un altre vehicle i abans que es compleixi el període aquest de 12 mesos des que tens la resolució de favorable, ens canviïs el vehicle. I això el canvi aquest com s'haurà de fer? Amb una altra sol·licitud o entrant amb el mateix tràmit? No, hauràs d'entrar a la teva carpeta de ciutadà
I allà hauràs d'incorporar el canvi, no? Hauràs de fer com adjuntar un document en què demanes de fer un canvi en el vehicle que has demanat. Evidentment, la mateixa categoria, tipologia, però que és un canvi de vehicle. I el preu llavors també s'ajustarà en el moment de fer la compra. Esclar. Bueno, hauràs de posar del vehicle que ja compraràs i que en aquell moment ja estarà a la base de dades, doncs el seu preu i el seu model, tipus, marca. Per tant, entenc que la que he fet amb el vehicle nou, que encara no és a les dades, aquesta me la desestimareu i n'haig de fer una altra amb un vehicle que existeixi encara que no sigui el que jo vulgui comprar. Exactament, perquè si no te la desestimarem. Perfecte. Si em permeteu, podries fer una aportació de documents i dir que canvies el vehicle ara mateix sobre la sol·licitud que tu tens ja. Pots aportar documentació de la teva sol·licitud i allà ja fer la sol·licitud de canvi. Encara no té el nou, eh? El nou vehicle entenc que encara no ha sortit. L'han presentat i sortirà a la venda a finals d'any i l'entregaran a mitjans de l'any que ve. Per tant, abans dels 12 mesos que marques estarà ja disponible al carrer. Molt bé. Mira, aprofito un moment, si em permeteu, una pregunta interessant que així ja et dono per resposta, que l'ha fet el Bernat Oliver, és el tema de les 3 ofertes en cas que superi els 15.000 euros. Això afecta a les actuacions 2, 3 i 4 i és normativa europea de subvencions, la Llei General de Subvencions, que quan hi ha imports superiors a aquest valor, el que s'ha de demostrar és que no s'ha agafat algú sense consultar diferents proveïdors. Per tant, et fa sol·licitar 3 ofertes i després que escollis la que consideris més adient. Però, per tant, a l'hora de justificar, és una de les coses que hem de comprovar. En imports elevats hi ha d'haver aquesta comprovació i, per tant, és el que us demanarem. En el cas de vehicles no es demana perquè l'ajuda per vehicles no és un percentatge de l'oferta, sinó que és un valor fix. Per tant, en el fons, les ofertes que trobareu al mercat de vehicles no impacten després amb l'import de l'ajuda. Per tant, aquí no afecta aquesta condició. Com repeteixo, només és per l'acció 2, 3 i 4. Per tant, Bernat, dono per resposta la pregunta. Us deixo continuar. Doncs el Cristian té la paraula. Bona tarda. Vaig fer la sol·licitud el primer dia, el dia 17, i ara mateix està en estat de tramitació i voldria saber quan puc desballestar el vehicle que tinc pendent de desballestar. Doncs ja pots fer-ho. Ara ja està tota l'actuació en marxa, vull dir, ja pots fer-ho. El que passa és que no saps si te'n trobaré amb l'ajut. Si tu vols desballestar el vehicle només sapiguent que l'ajut el tens concedit, això encara no ho saps. Et pots esperar fins que et fem l'atorgament, però havent-lo presentat el primer dia no crec que hi hagi cap problema. És que com que deia que havia d'estar la sol·licitud feta, però clar, en quin estat? És només fer la sol·licitud i ja està? Sí, presentada. Presentada al registre. O sigui, tu ja compliries aquesta consideració. Perfecte, moltes gràcies. Jesús? En Jesús el tenim per aquí. En Jesús, que havia demanat també la paraula? Jesús M? No? Doncs la Carmen Llamas? Tenim la Carmen Llamas, que havia demanat la paraula també, que tenia la mà aixecada? No? Doncs en David Rodríguez? Jo, perdona, Carmen Llamas. Molt bé. Digues, Carmen. Mira, bona tarda. És que tenia el micròfon tancat. A veure, jo vaig demanar la subvenció del punt de recàrrega el primer dia, el dia 17. Llavors, dues preguntes. Una, en el pressupost van posar el pressupost amb IVA. Què es posa, amb IVA o sense IVA? En el teu cas, com que ets persona física, entenc, no? Ho demanes tu mateixa com a persona física, amb l'IVA, perquè l'IVA es pot subvencionar. Per tant, amb IVA, ja ho has fet correctament. L'altra pregunta és que vam adjuntar el pressupost, però no vam adjuntar la memòria tècnica. Llavors, ara puc adjuntar-la d'alguna manera, posant el número de tramitació i tot això? En principi, en el moment en què vas fer la sol·licitud, se't va enviar com un acusament de rebuda i se t'obre una carpeta de ciutadà. En aquesta carpeta tu pots anar incorporant documents. Aquí hauries d'incorporar la memòria tècnica.
Lo que passa que jo he mirat i en adjuntar documents demana el número d'expedient i jo no tinc el número d'expedient encara i no em deixa continuar. Sí, sí que el tens, sí que el tens. A la carpeta de ciutadà sí que tens el número d'expedient. Comença per... Tinc un número de registre i un codi, però número d'expedient... Comença per IK 017/20 i una sèrie de... I això on està? En l'acusament de rebut? No, està a la carpeta de ciutadà. En la carpeta de ciutadans. Bueno, ja ho miraré, a veure. Sí. Val, bueno, ja ho miraré. Gràcies. Vinga, de res. D'acord, gràcies. El Jesús M. Jesús, estàs per aquí? Doncs passem a en David Rodríguez, que veig que ja ha obert el micròfon. David? Sí, hola, bona tarda. Mira, dues preguntes ràpides. La primera és que si ja hem entrat una sol·licitud que està tot ok, però falta una cosa, perquè, per exemple, jo al final he pogut aportar, però es demanava, en el cas de turismes, adjuntar la fitxa tècnica o el permís de circulació per aquesta línia, crec recordar. I els concessionaris no te'l donen si no l'has comprat. O sigui, si en aquest cas, o si falla alguna dada, si es permetrà subsanar la sol·licitud o quedarà denegada directament. I la segona pregunta és que jo he presentat la sol·licitud de la meva dona per correu administratiu perquè ella no té certificat digital, si la resposta li arribarà per correu postal o sí té que fer-se a l'IDCAT per accedir als meus tràmits. Gràcies. A veure, hi ha diverses preguntes aquí. La primera sobre la documentació del vehicle. T'estem demanant la documentació del vehicle a desballestar, en tot cas. I si no, seria en la fase de justificació ja del vehicle nou. O sigui, ara en el moment de la sol·licitud no t'estem demanant la documentació del vehicle nou. Això per una banda. I per una altra banda, això que dius de tramitar la sol·licitud per correu, t'enviarem un correu electrònic igualment perquè sapigueu que teniu la notificació i podreu accedir a la notificació per correu electrònic, amb un enllaç. Tot i que no caldrà treure's a l'IDCAT per veure les situacions. Sí, però rebreu un correu electrònic. Al formulari, encara que sigui en paper, haureu posat una adreça de correu electrònic. Correcte. Doncs allà rebreu un enllaç per poder veure la notificació. Un enllaç segur, vale, perfecte. Gràcies. Quan pugueu? Sí? Hola? Puc intervenir? Amb Araceli Pujades. Bueno, ja ets aquí, doncs intervé. Perdó. Molt bona tarda a tothom. Mireu una cosa. Jo tinc tots els papers del vehicle nou que vaig comprar, un híbrid, la documentació del desballestat, però tinc un problema molt gran, ho estic intentant des de divendres, que es va obrir el termini, i no hi ha manera que em pugui descarregar el formulari. Què passa? He fet... Araceli, no et sentim ara. Hola? Sí, ara sí. Sí, s'ha desconnectat, no sé per què el micròfon. Doncs això, que tinc tota la documentació a punt, els requisits i tal, però no hi ha manera que em descarregui el formulari. He instal·lat totes les actualitzacions i tinc tots els requeriments tècnics que dieu en el moment de fer el tràmit, però no sé. No soc informàtica i no sé quin problema tinc. Aleshores, voldria, sisplau, que m'ajudéssiu. Tinc la signatura digital també, però el problema està en descarregar el formulari. Què haig de fer? Com ho puc fer? És que no sé. He canviat d'ordinador, vull dir, amb ordinadors que per capacitat no és, no sé. No sé. Ja em direu què pot passar aquí perquè jo no ho entenc. A veure, Araceli, aquí hi ha dos temes. Tu has comentat que ja tens el vehicle, que ja l'has adquirit? Sí. A veure, el problema és que aquests ajuts són, quan els demanes, tu encara no has de tenir... Perdona, és d'aquests dels 9 mesos.
Perdona. Clar, És el cas aquest, perfecte. Aleshores has parlat d'un cotxe híbrid. Entenc que s'endolla, aquest cotxe, que té endoll. No. No s'endolla, no. Aleshores tenim un segon problema, que és que aquesta ordre d'ajuts és per cotxes elèctrics purs o híbrids endollables. Sí? Ens sents? Sí, espera, que s'ha desconnectat això. Dieu. No, el que et dèiem, que l'ajut s'atorga exclusivament per vehicles que tinguin endoll. És a dir, o que són elèctrics del tot o que són híbrids, però... Exacte. Altra cosa és el Pla Renove, que hi havia una pregunta també al xat que parlava d'ell, però que això és una altra història. Això és el MOVES i allò és el Renove. Vale. O sigui que ha de ser elèctric total i endollable. O amb una autonomia mínima, però per tant necessita d'un endoll. Vale, doncs no és el meu cas. Doncs ja me n'oblido i vaig de cara al Pla Renove, que encara no està aprovat. Perfecte. Moltes gràcies, Adelceli. Moltíssimes gràcies. Tot i això, aprofito la consulta que feia per indicar-vos si hi ha algú en el seu cas que al nou districte administratiu hi ha un telèfon on es pot demanar cita prèvia i et poden ajudar a fer la tramitació atesa. És a dir, que si algú realment té problemes informàtics per omplir els formularis i té molts dubtes, doncs sol·licitant cita prèvia al districte administratiu, doncs hi ha un funcionari, un tècnic, que t'ajuda a omplir la documentació i entregar-la. En el cas de la sèrie no té sentit perquè quan estigués omplint la informació veuria que no és subvencionable, però si algú altre té problemes similars i sí que és subvencionable allò que vol fer, doncs d'aquesta manera es podria resoldre. A veure, el José Lozano. Sí, bona tarda. Bona tarda. Mira, jo compraré un híbrid endollable, per la qual cosa he fet dues sol·licituds, la de l'actuació 1 i la de l'actuació 2. Amb l'actuació 1 vaig aportar un pressupost i el pressupost que em van fer, com que era del 16 de juliol i no sabíem ben bé com fer-ho, van posar Renove, van posar pel Pla Renove i la qüestió és si això afectarà la sol·licitud o el que demanarà serà la factura i allà s'han de posar MOVES 2. El pressupost, en qualsevol cas, és opcional a la línia 1. O sigui, va bé tenir-lo, però en principi la documentació que servirà per obtenir l'ajut és per justificar que l'actuació s'ha fet i la factura compleix els paràmetres que estableix el Reial Decret, és la factura. I la factura sí que haurà de posar allà MOVES 2 i no Renove. El pressupost no té massa rellevància. D'acord. En el cas de l'actuació 2, el pressupost o l'actuació està feta per un pàrquing compartit. O sigui, jo tinc el 50% d'aquesta plaça de pàrquing. Això afecta? O sigui, el cotxe és meu, la instal·lació la pagaré jo, però el pàrquing és 50% amb la meva parella. Llavors, no sé si això afecta o no afecta. No afecta. Nosaltres, aquí a la línia 2, el que contemplem és la instal·lació del punt de càrrega que vostè pagarà i serà el que sol·licitarà l'ajut per aquesta instal·lació. D'acord. I la darrera pregunta ja, o observació. A mi m'ha passat com la noia que comentava abans. Entres a la meva carpeta, entres a tràmit i encara no hi trobo un lloc per dir afegir documentació o aportar la documentació aquesta que podria faltar com els pressupostos, la memòria tècnica o la factura en el cas. A banda de la carpeta de Ciutadà, pot anar a la nostra pàgina web i allà hi ha un enllaç que et permet adjuntar documentació addicional. Però això sí, has de tenir a mà el número d'expedient. Sí. El número de l'expedient o el del tràmit o l'expedient, no? No. Millor, per fer això necessites el número d'expedient. Val. Molt bé. Doncs, de moment, això és tot. Val. Ara, la següent persona és el que entra amb un número 505652. Sí, el tenim per aquí? Sí, hola, soc l'Àlex. Crec que sóc jo. La meva pregunta és molt senzilla. Estic valorant comprar un cotxe elèctric
El tema és que el vull posar a nom del meu fill, que té una discapacitat del més del 75% i, per tant, em puc beneficiar de l'IVA reduït. Quan estic fent el tràmit dins del sistema, l'IDCAT no em deixa perquè el meu fill té menys de 16 anys. Jo entenc que ell és elegible, però jo no puc fer el tràmit. Per tant, què proposeu? Que faig el tràmit en nom meu i després ho modifiquem o com es podria fer? A veure, quan has entrat a omplir el formulari, fixa't que ja has entrat a la primera fila que et diu zones físiques majors d'edats o el teu cas. Per tant, entenc que ho pots signar tu directament, perquè justament és el cas aquest que especifica, no? No, però és que no em deixa. El meu IDESCAT amb el DNI i el mòbil no em deixa perquè el sol·licitant té un altre NIF, que és el meu fill. Per tant, no quadra, diguem, el sol·licitant amb el que posa la clau en el sistema. A veure, aquest és un tema que l'any passat ens el vam trobar per primer cop, diria que el teníem resolt. Jo, exacte, volia afegir que crec que això era de l'any passat. És a dir, a les bases reguladores d'enguany, aquesta ajuda addicional no existeix. És a dir, el que hi ha és una ajuda addicional de que el preu del vehicle pot ser superior, en lloc de 45.000 euros pot pujar a 53.000 euros, en el cas de beneficiari destinat sigui una administració pública o entitat o institucions que es dediquin principalment a donar serveis socials sense ànim de lucre reconeguts per la utilitat pública. L'ajuda addicional que estàs esmentant, que és una cosa que l'any passat sortia a les bases reguladores i, per tant, a la convocatòria, ara jo també m'has fet dubtar i és el que estic buscant a la convocatòria i si no vaig errat, que no hi hauria d'anar, aquest any no hi ha aquesta ajuda addicional. No, l'ajuda addicional no. El tema és que com té una discapacitat després es beneficia de l'IVA reduït. Sí, el problema és que les bases reguladores, és a dir, el cotxe no el comprarà ell, perquè la factura vindrà a nom teu. Llavors, jo crec que jurídicament... Exacte, jurídicament, tal com estan redactades les bases reguladores, que estan redactades igual per tot l'Estat, el que estàs intentant fer jo crec que no és possible. En aquest cas, que la cosa es complica i potser hem de parlar amb assessoria jurídica, tenim una bústia de contacte a la pàgina web de l'ICAEN on ens podries fer arribar la consulta per escrit i la consultarem amb assessoria jurídica. La meva opinió a dia d'avui, som tècnics, aquí no som juristes, és que com que el vehicle l'hauràs de comprar tu, jo crec que no serà possible, perquè vam insistir molt des de les comunitats que hi hagués aquest grau de confinitat familiar per poder fer aquestes actuacions i tal com ha sortit les bases reguladores, això no està enlloc. Vale, em dones la bústia o la trobo la genèrica? Sí, a la nostra pàgina web. I ara? Sí. És icaen@gencat.cat. Vale, perfecte. Tot amb això ja faig. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Sí, hola. Hola? Sí, endavant. Sí, mira, em dic Jaume Segura. Una pregunta. Jo he sol·licitat, perquè treballo assessor d'un ajuntament, una subvenció per un punt de recàrrega que puja més de 15.000 euros. I només hem aportat un pressupost perquè desconeixia que la normativa obliga a posar-ne més. La meva pregunta és, la meva sol·licitud està desestimada o se'm notificarà que necessitem aportar més pressupostos? A veure, ara estem a la fase de sol·licitud. Nosaltres entenem que un ajuntament ha de fer una licitació pública i és en el moment en què demana els 3 pressupostos. I si no, doncs també pot adquirir-ho mitjançant el catàleg de l'ACM i l'ACM ja s'ha assegurat de demanar 3 pressupostos i tenir en el catàleg aquesta condició del preu més avantatjós. Per tant, aquest requeriment entra en joc en la justificació. En la sol·licitud, doncs, ja ens serveix el pressupost que heu presentat. Després, una pregunta. Hi havia un apartat d'opcionals on podies afegir el projecte, obra civil. Fins a quin punt té pes específic a l'hora de decidir les adjudicacions, complimentar més opcionals o bé amb un import i, per exemple, el pressupost de l'actuació que quedi ben desglosat ja té prou de força. És a dir, quin és el criteri d'adjudicacions? Si omplir el màxim d'opcionals i també el registre d'ordre d'entrada per dates o exactament per on es belluga el criteri? És una convocatòria reglada, o sigui, aquí no hi entra en joc en competència, no és concursal.
No entres en joc a competir amb altres projectes que puguin ser millors o pitjors. Per tant, l'ordre d'entrada i que en el projecte nosaltres veiem que és elegible. El sentit del projecte i descriptiu, el projecte descriptiu és que nosaltres veiem que és una instal·lació elegible en el marc del programa MOVES. És a dir, el fet de no haver portat la memòria tècnica ni pressupost d'obra civil no minimitza les opcions de tirar endavant. No, segurament us demanarem algun tipus de document descriptiu del que voleu fer. Val. Gràcies. Doncs em sembla que toca el Manel Rodríguez. Hola, ja estic aquí. Suposo que se m'escolta bé, oi? Sí. Sí, vale. Jo la consulta la faig des de... Soc persona física, però en realitat represento una persona jurídica i si es fa un renting, s'ha de fer algun tipus d'identificació de l'empresa financera que fa el renting? M'he expressat? Sí. En la sol·licitud... Jo com a persona jurídica faig la sol·licitud, però al final el beneficiari intermig serà l'empresa de renting, que al final seré jo, però la meva empresa. D'alguna forma, com s'articula tot això? En el formulari hi ha una casella, que és una informació que tu has d'omplir en el cas que sigui opció de renting. I seria després ja en una fase posterior, en la justificació, on entraria el tema de la informació de l'empresa de renting. O sigui que en principi la sol·licitud només és dir que serà una operació finançada via renting i en tot cas després a l'hora de justificar ja parlaríem. Després, m'ha semblat entendre que la subvenció del que són les instal·lacions de carregadors i l'adquisició o renting de vehicles no són compatibles. O demanes una o demanes l'altra, oi? No, són compatibles. Sí, però són dues línies diferents. Hauràs de tramitar dues subvencions, però sí que són compatibles. Vale, perfecte. Manel, per clarificar això, que tinc alguna pregunta extra en aquest sentit al xat. És a dir, per cada sol·licitud es presenta un projecte. Un projecte pot ser un vehicle. I el que sí que diu és que només pots demanar un vehicle com a persona física. Les empreses en poden demanar fins a 30, que no cal que sigui el mateix model. Pot ser el vehicle que vulguin fins que arribin a 30. En canvi, en el cas de la infraestructura, el límit és pressupostari, és econòmic. Vol dir que una mateixa persona pot demanar projectes per fer infraestructura de recàrrega i l'únic que mirarem és que no superi el màxim de 100.000 euros. Per tant, si voleu posar un punt de recàrrega a la vostra primera residència i alguna altra, sigui la que sigui, doncs ho podeu fer. L'únic que, com que són dos projectes diferents, us demanem que feu dos formularis diferents perquè, com que l'habitatge serà diferent, ens cal revisar les dues instal·lacions per separat. Bé, ja està. Perdona, que t'he tallat. Continua. No, tranquil. Faig 4 preguntes així ràpides i en tot cas contesteu després. El tema el fet de sigui persona jurídica, entenc que el pressupost del vehicle ha de ser sensible, per una banda. El tema que el formulari demana una sèrie de documentació i perdona, que m'ha apuntat 4 coses. La nomenclatura, si estem parlant si és un vehicle 100% elèctric, quin tipus d'opció és? El vehicle M1 crec que és? És possible? Sí, els M1 són els turismes. M1 o N1. O sigui, són turismes o furgonetes lleugeres, M1 i N1. El tema que sigui vehicle 100% elèctric no té res a veure amb l'M1 o l'N1. Té a veure amb que només té autonomia elèctrica, que no pot anar amb cap tipus de combustible que no sigui electricitat. Si un vehicle 100% elèctric, què seria? Un M1? No, M1 el que vol dir és que és turisme. D'acord? És que m'ha semblat al formulari que demanava el tipus de vehicle, llavors... Sí, t'ho demana, però l'M1 pot ser un turisme totalment elèctric o només parcialment elèctric, híbrid endollable. Però, en tot cas, M1 el que vol dir és que és turisme. O sigui, M1 és una nomenclatura de la Direcció General de Trànsit per dir que un vehicle és un turisme, perquè ens entenguem. Com identifiquem que un vehicle és 100% elèctric? Home, això d'entrada, com que tu hauràs de veure que aquest vehicle està a la base de dades de l'IDAE, en aquesta base de dades ja t'indica si és 100% elèctric o no. Va per model. Exacte. A vegades fins i tot el mateix vehicle té models que són híbrids endollables
híbrids només, que aquests quedarien exclosos, o elèctrics purs. Per tant, hauràs d'indicar quin d'ells és. I l'última pregunta és, el formulari demana un número de compte, unes dades bancàries. Si és renting, també s'ha de dir algun número de compte? El de l'empresa del renting, perquè tu hauràs de, en el moment en què rebràs l'ajut, tu hauràs de signar un document on trasllades, diguem, on la subvenció, perquè ens entenguem, la cobri l'empresa de renting perquè després a tu se t'apliqui en les teves quotes, com un descompte. Per tant, com que tu hauràs de signar aquest document, d'acord, que li trasllades tota la subvenció a l'empresa de renting, doncs haurà de ser el seu número. Clar, però això no cal que ho facis ara, de totes maneres, això no cal que ho facis ara, en la sol·licitud. Això és a la justificació. Això és a la justificació. A la sol·licitud, totes les dades que hi ha són vostres. A la sol·licitud, totes les que hi ha són vostres, perquè primer saber si us donem l'ajut o no. Si us donem l'ajut i és un cas de renting, en aquest cas, la documentació que haureu de presentar a la justificació és aquest document que deia l'assumpte, que és aquest endós, que com que és un cas de renting, que és una de les opcions, heu de donar permís perquè paguem a l'empresa de renting. Però a la sol·licitud és només cosa vostra. Per tant, dades sempre vostres. Si et demana un número de compte, entenc que és el número de compte de l'empresa o, en aquest cas, del beneficiari final. Correcte. Vale, perfecte. Doncs ja està, només era això. Gràcies. Molt bé, doncs, la Maria Àngels té la paraula. Sí, hola. Sentiu? Sí. Em sentiu bé? Sí, et sentim. És el primer cop que faig servir això. Bona tarda. Jo volia fer dues preguntes. Una crec que en part ja s'ha contestat amb un altre company. És que jo he comprat el cotxe un Turisme Mi elèctric el 21 de juliol. I el 18 de setembre ja vaig enviar el formulari de sol·licitud de la subvenció. En aquest formulari es demana un pressupost del cotxe que penses comprar i del desllestament es pregunta si es farà. Ara he sentit que rebrem per e-mail una justificació i és aquí on haurem de posar les dades definitives ja de la factura que tenim i la dada de la DGT del desballestament? Sí, això, a partir de la data d'atorgament, vostè ja pot justificar-nos que ha fet el que havia dit que faria i que nosaltres li hem subvencionat. I per poder, doncs, que li paguem, diguem, perquè per vostè definir o justificar-nos que ha fet tot, doncs, ens aportarà la factura, ens aportarà el document de justificant bancari, de conforme ha pagat amb el banc i conforme ha desballestat un vehicle antic. Però això quan ho hem de fer? Heu dit que rebríeu un correu electrònic demanant-me la justificació. Sí, això mateix. Primer, vostè rebrà l'atorgament. O sigui, nosaltres li direm, té els diners disponibles per fer el que vol fer. Primer rebré l'atorgament. Sí, primer hi ha la fase de l'atorgament. I després vostè ja podrà justificar-nos l'actuació que li hem subvencionat. Serà amb aquests documents que diu la factura, el justificant de pagament, la fitxa de desballestament del vehicle antic. O sigui, és la fase posterior. Quan pot trigar, més o menys, per saber això? Encara tardarem algunes setmanes a fer atorgaments. Llavors, la segona pregunta, que és que en la sessió que es va fer al juliol, l'assumpte havia dit que per demanar el desballestament es havia d'esperar a fer la sol·licitud de subvenció. Jo crec que això en el cas dels que ens emparem amb l'addicional segona i hem pogut comprar el cotxe ja ara, no, que hem hagut de desballestar el cotxe ja ara, l'hem desballestat el 27 de juliol. Oi que és així? Efectivament, ara que m'ha anomenat, efectivament és així. I l'únic que em sembla que jo vaig dir en aquell moment és que el fet que vostè hagi exercit el seu dret de comprar aquest vehicle abans que la resta de gent, perquè com a persona física ho podia fer, i també pot desballestar-lo, això no li garanteix que tindrà la subvenció, que igualment l'haurà de demanar. Per tant, aquest era el sentit de la resposta, no? Però, esclar, evidentment que una cosa va amb l'altra, no? D'acord. Doncs res més, gràcies. Amb la Lina. Alina, tens la paraula si estàs per aquí. Bona tarda. Bona tarda, Alina. Aviam, tinc diversos dubtes. Nosaltres vam fer una paga i senyal perquè ens guardin el cotxe, perquè sempre t'ho demanen. I, clar, en principi la quantitat inicial que hem de portar són 1.000 euros, però veig que la paga i senyal és una qüestió important pel tema de l'ajuda.
Quan dieu, a partir de quina data compta la paga i senyal? De quan s'ha fet la convocatòria o de quan s'ha dit que entrarà l'ajuda en vigor? A veure, en el teu cas, entenc que no és un vehicle de demostració i entenc que tampoc l'has comprat, diguem-ne, que ja el tens durant el període aquest previ que es podia fer com a persona. Senzillament encara no el tens, però vas fer una paga i senyal. Clar, perquè si no, no tramitaven l'expedient, diguem-ne. Doncs, en principi, les pagues i senyals s'han de fer sempre a posteriori de que hagis fet la sol·licitud. Vale. La sol·licitud encara no l'he fet, l'hauria de fer avui. Vale. I com... Allí hi ha un codi. Perdona, et sento malament. Allí hi ha un codi. No tens el correu? Tens el correu. Pot ser que hagi entrat alguna altra persona? Alina, estàs per aquí encara? Jo estic aquí, sí, jo estic aquí. Espero la vostra resposta. La resposta és, quan vas fer aquest pagament i senyal, va ser abans de fer la sol·licitud? Sí, perquè clar, quan cap tràmit si no fas una paga i senyal. Doncs en principi, com que té efecte incentivador, només hi havia aquesta excepció pels particulars, però sempre que ja tinguessin el cotxe adquirit en aquest període. Entenc que no has adquirit el vehicle. No, no tinc res, no tinc ni adquirit. M'he enterat ahir que efectivament ens els donaran i tenim els tràmits aprovats, però clar, si no pagues alguna cosa no et fan cap tramitació. Doncs en principi aquest seria un import que potser s'hauria perdut. Vale. Però en tot cas, comença a presentar la sol·licitud. Sí? I a partir d'aquí, doncs, fes el tràmit de l'adquisició del vehicle. Vale. D'acord. Ara ja no pot, ara ja estem ja han publicat la convocatòria, ja no hi ha res retroactiu. Tot el que no hagis fet ara ho faràs endavant. O sigui, ara ja no hi ha problemes. Aquí el que passa és que perdries aquesta paga i senyal. Aquest import que hagis fet, aquest el perdries. Clar, és això. Però és que els concessionaris t'ho demanen, és que és un requisit una mica complicat, diguem-ne, i raro, perquè si no fas una paga i senyal no et guarden el cotxe, és que és una cosa quasi bé lligat. Per això... Doncs aquest ha estat un concessionari que no sabia com funcionava el Real Decret del MOVE, és que això no ha canviat respecte a l'any anterior. Pot ser. No ho sé, jo per això he vingut a aquesta reunió, per saber com funciona. Això que esteu dient ara és molt important. Qualsevol factura que ens arriba amb una paga i senyal fora de data, automàticament és nul tot el tràmit. El Real Decret no dona marge d'interpretar qualsevol altra cosa, perquè està molt ben redactat que no s'accepta res abans de les dates que fixa el Real Decret. Per tant, a vegades, encara que sigui una paga i senyal que és una tonteria, si no compleix les dates, jurídicament no hi podem fer res i hem d'anul·lar l'expedient. D'acord. Però, Alina, aquesta paga i senyal, quan l'has fet a tu? No sé, fa 2 setmanes, podeu alguna cosa així. I tu estàs demanant l'ajuda com a particular? Sí. Doncs no hi ha problema. No? No hi ha problema. Clar, perquè jo pensava, si demana els moviments dels bancs, sí que... Per això jo li pregunto. Hi hauria problema si fossis una empresa. Ah, no, soc particular. Un particular no hi ha problema. Oh, que bé, d'acord. Gràcies. Una altra pregunta. Al punt de recàrrega s'ha de fer una sol·licitud independentment de la sol·licitud del cotxe o com funciona? Perquè no m'ha quedat del tot clar. Sí, és un expedient nou. Hauràs de tornar a entrar dintre el tràmit i tornar a fer una altra sol·licitud. Vale. Doncs ja ho tinc. Amb això ja em queda clar. Moltes gràcies. Molt bé. El Jordi... El Jordi té la paraula. No sé si... Bueno, en tot cas, posem el següent. Hola, perdó? Sí? Jordi? Em sentiu? Sí? Em sentiu ara? Sí, ara sí. Vale, perdoneu. Mira, jo començo de zero. Què haig de fer per iniciar el tràmit de sol·licitud d'aquesta ajuda? Doncs anar a la nostra pàgina web i allà tindràs, el primer enllaç que trobaràs és l'accés a un formulari
que t'hauràs de descarregar i hauràs d'omplir. En el cas d'un vehicle, perquè entenc que vols un vehicle. Sí, un vehicle elèctric. Què ets en allà? caen@gencat.cat? Sí. Directament, si poses al Google, poses ICAEN Moves 2, aniràs directament a l'apartat web que t'interessa. I el primer enllaç que trobaràs serà l'accés al tràmit. I ja es pot iniciar. Jo ja tinc el vehicle, ja el puc iniciar. Sí. I llavors ja anireu demanant vosaltres la documentació que us faci falta per procedir al tràmit. Hauràs d'omplir el formulari de sol·licitud. De sol·licitud. I vosaltres ja ens respondreu si procedeix o no procedeix. Això mateix. I després et demanarem tota l'operació d'adquisició del vehicle, però això serà ja després. D'acord. I llavors, a la sol·licitud de l'ajut, quan la tindré jo? O sigui, jo quan començo aquest inici d'accés al formulari, ja tinc reservat la meva part o no? O sigui, els meus 4.000 euros que em toquen? En principi, el pressupost per la teva sol·licitud queda reservat i nosaltres revisarem la sol·licitud. Si tot està correcte i et pertoca, et farem l'atorgament i aquests diners quedaran ja en ferm reservats per a la teva actuació, esperant a que tu justifiquis. D'acord, doncs ja està. Molt agraït per l'aclaració. De res. Bona tarda. Una pregunta, abans de que... un aclariment, vull dir, perquè ara hi havia una pregunta que jo l'he respost diferent pel xat que els tècnics i una mica per mirar d'aclarir-la i que no marxeu d'aquí amb cap dubte que no quedi perfectament resolt. En el cas del desballestament d'un vehicle, hi ha una pregunta freqüent dels documents que estan penjats a la pàgina web del Ministeri, que és el que publica les bases reguladores. No té res a veure amb tu, Jordi, és en general, en el qual ressalta, i ho escric al xat un altre cop, que el vehicle no pot ser donat de baixa abans de l'ajuda. És a dir, que segons com estan escrites al Reial Decret, en el cas del desballestament, és a dir, perquè ho entengueu bé, és a dir, sí que es pot comprar el cotxe des que es publica el Reial Decret, però malauradament, tal com està escrit el Reial Decret, que és on es fixen els juristes per decidir si s'està complint o no, està escrit d'una manera amb la qual cosa la interpretació del Ministeri és que qualsevol desballestament, achatarramiento del vehicle antic, ha de ser després de la sol·licitud. Això és el que tenim a les preguntes freqüents que està publicat al Ministeri i, per tant, és el que ens haurem d'acollir. Per tant, com que aquesta pregunta ha sortit un parell de vegades i us donem la raó que és una mica contradictòria de que puguis comprar el vehicle però t'hagis d'esperar a fer la sol·licitud per desballestar-lo, prefereixo que quedi clar perquè ningú d'aquí marxi amb dubtes o amb unes expectatives que després no es compliran. Us torno a cedir la paraula. Abans de passar amb en Daniel, jo crec que això que ara comentava en Lluís reflecteix la complexitat del redactat del Reial Decret del MOVES. Una complexitat que us volem compartir amb vosaltres. Es volen fer moltes coses amb una ordre que és complexa i aleshores surten tota aquesta sèrie de dubtes. Dit això, en Daniel? Hola, bona tarda. M'escolteu? Sí. Bona tarda i gràcies per aquesta sessió. En primer lloc, jo he esperat a fer la compra del vehicle i el posterior desballestament d'un vehicle de més de 7 anys fins que no ha estat publicada obert el tràmit de sol·licitud. I segurament això ho heu repetit diverses vegades, però és des que es té atorgada l'ajuda o des que s'ha fet la sol·licitud. Jo tinc ara mateix la sol·licitud feta, està en tramitació. Llavors, aquesta setmana, en principi ja tinc el cotxe. Ja he fet no la paga dissenyada, l'entrada del cotxe i el seu finançament i tinc intenció de portar l'altre cotxe a desballestar aquesta mateixa setmana. Això és correcte? Per mi sí. És a dir, la data important és la data de sol·licitud. És a dir, el que marca la gran majoria de dates que us estem dient és des de la data de sol·licitud. Perquè tu un cop has fet la sol·licitud, formalment o a nivell de subvencions, a nivell de dret, el que consideren és que tu ja esperes aquesta ajuda. Per tant, tu fas la sol·licitud i a partir d'aquell moment et comportes com si aquella sol·licitud ja la tinguessis quan pot ser que no, perquè en cap moment t'hem respost. Però, per tant, des que fas la sol·licitud,
efectes jurídics, tu ja comptes que aquella subvenció la tindràs i, per tant, és quan pots començar a fer el desballestament, el pots comprar i el pots utilitzar, pots fer tot el que vulguis. El que pot arribar a passar és que al final, malauradament, perquè s'ha acabat el pressupost o perquè estàs comprant un vehicle que al final no compleix els requisits, el que podria passar és que al final no tinguis aquesta ajuda. Però tu estàs complint tots els requisits de la base reguladora i de la convocatòria per tenir el dret de tenir-la. Per tant, en el cas que has exposat, que tu has fet la sol·licitud i després el compraràs, si no recordo malament, per tant, aquí no hi ha cap problema. La data de l'atorgament no és important, perquè ens entenguem amb tots vosaltres, perquè això depèn de nosaltres, de la velocitat a la que som capaços de revisar expedients. Això no afecta a les vostres actuacions. Molt bé. De cara a una altra pregunta. De cara a la documentació que hem d'entregar un cop estigui atorgada l'ajuda, es diu que es fa simultàniament la documentació o la justificació de la compra, per una banda, i del desballestament. Això vol dir que s'envia la documentació simultàniament, perquè la data simultània de compra i de desballestament serà impossible. S'ha entès la pregunta? Sí, a veure, les dates no cal que siguin simultànies. Vostè farà la tramitació de la justificació i els documents tindran dates diferents, però la justificació, inclús si no és completa quan aportes un document, pots completar-la més endavant. I en tot cas, si faltés algun document, sempre us el demanarem. He sentit diverses vegades, directament ens cancel·leu la subvenció. En principi, totes les subvencions que estan incompletes es demana informació complementària i si no es compleix els requeriments, doncs llavors sí que s'anul·la, no? Però es desestima, però en principi sempre es sol·licita la informació que manca. Molt bé. L'última pregunta és referent a la financiació. Jo he anat a un concessionari i l'adquisició del vehicle es fa per la via d'una d'aquestes fórmules que pagues 4 o 5 anys i al darrer any decideixes si et quedes al cotxe o no. Entenc que no és un renting, sinó que és una financiació, però que no és la financiació clàssica. No han admès la situació que havíeu definit com a l'endós, que era la situació que sí que es fa, en aquest cas, i l'any passat, en el renting i el MOVES-1, i s'hi va produir l'endosso de l'ajuda per tal que la cobrés o la percebés l'empresa de renting o la concessionària. M'han dit que no, que en aquest cas, pel MOVES-2 i per la via que ho estic fent, això no serà així. Per tant, a la sol·licitud he ficat el meu número de compte com a percebedor de l'ajuda. És correcte? Sí, i sobretot en aquesta fase de sol·licitud, sí, és correcte. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Bona tarda. Bona tarda. En Joaquim? Joaquim Agustí, estàs per aquí? Sí que estic aquí. Bona tarda a tots. La meva pregunta és referent al tema dels punts de recàrrega, que m'ha semblat que no he vist enlloc que és un punt de recàrrega bidireccional. Suposo que també són subvencionables. En el meu cas seria tramitat des d'una empresa jurídica i suposo que seria aquest 30% de tope, no? És així? I després una segona pregunta. En punts de recàrrega hi ha també un punts de recàrrega d'hidrogen que també alternativament poden ser recarregar fins i tot vehicles elèctrics. Concretament és una empresa que es diu Atawil i fa un tipus de punt de recàrrega que es pot situar en una plaça d'aparcament. Són subvencionables aquests últims? A veure, pel que respecta al carregador bidireccional, doncs no hi ha cap problema. És el 30% del que et costi la instal·lació, no? I hi ha un topall màxim, que no hi arribaràs, evidentment, que seria aquests 100.000 euros per beneficiari, no? La segona part que ens fas, la segona pregunta que ens fas, a veure, aquests ajuts són per carregadors elèctrics, no són per carregadors d'hidrogen. Aleshores... No, però és... Perdona que t'interrompeixi, però aquest tipus de carregador,
que és d'una empresa que es diu Ataway, exactament, i han fet un model que es diu Atawil, que té la particularitat que pot carregar hidrogen amb les 3 pressions diferents, de 350 bars, de 700 bars, i el que utilitzen les bicicletes, i al mateix temps permet també la recàrrega d'un vehicle elèctric. Per tant, jo entenc que es podria considerar com un punt de recàrrega elèctric, perquè està recarregant o dona la possibilitat de recàrrega d'un vehicle elèctric pur, de bateria. Bé, doncs si és així, potser no hi tindríem res més a dir, només que tinguis en compte els preus, no? I la subvenció que es rebrà, que és d'un 30%. Que potser hi haurien altres línies, com ara el Moves Singular, que encara no ha sortit, en el que sembla que sí que volen entrar en temes d'hidrogen, que potser podria ser més interessant, no? Però no ha sortit encara el seu redactat, per tant... Però bé, d'entrada, les condicions que... Una darrera pregunta amb el tema ja, el tema del carregador queda clar. Vull dir, només una última pregunta al carregador. A partir de quan es pot demanar? Perquè encara no ha sortit publicat, no? O sí? El Moves sí, el Moves el podeu demanar des d'ara mateix. De fet, comentàvem... Perdona? Encara no estigui publicat, no? El tema de... Estàveu pendents de que s'apliqués. No, ja s'ha publicat. Ja s'ha publicat. Sí? És a dir, que quan abans demaneu... Perdona? És que et sentim una mica malament. La subvenció pel punt de recàrrega es podria demanar ja. I tant. A partir de... I tant. De fet, us recomanaríem que ho féssiu l'abans possible perquè en aquests moments ja hi ha sol·licitat el 85% del pressupost respecte a aquesta línia. Vale. I després vull dir, amb el tema del vehicle d'hidrogen, que he vist que sí que és subvencionable, és en cert sentit, perquè jo l'únic que conec, per exemple, que es comercialitza aquí a Espanya, que és el Hyundai Nexo, em sembla que té un cost que supera de llarg els 45.000 euros aquests, que és el tope subvencionable. No, és el tope subvencionable per vehicles elèctrics purs i elèctrics endollables. L'hidrogen no té un topall. O sigui que en aquest cas entraria... Però després amb aquestes condicions que subvencionen màxim aquests 5.500 euros, no? Bé, sempre que hi hagi un cotxe a desballestar. Però en aquest cas seria subvencionable el vehicle d'hidrogen. Sí. O sigui, encara que tingui un cost superior, és subvencionable. Sí. I entraria dintre el Moves. Exactament. Després l'únic que passa és un punt de recàrrega. Perdona, en Miquel Àngel estava comentant una cosa important. El vehicle hauria d'estar a la base de dades de l'IDAE del Moves. Sí, jo crec que hi està, Això hauríeu de mirar-ho, Hauríeu de confirmar que hi és. Diria que el normal és que sigui, perquè que sàpiga jo, diria que és l'únic vehicle. Se'ns està fent molt tard, vull dir que hi ha molta gent encara amb les mans aixecades i tot. Crec que la informació que necessites ja la tens, que cal mirar a la base de dades. I us demanaríem a tots, hi ha gent amb la mà aixecada. Potser hi ha algú que se l'ha deixat aixecada i si no és així estaria bé que les baixés perquè ens fem una idea dels dubtes que hi ha. I us demanem a tots molta celeritat amb les preguntes perquè volíem fer fins a les 7 i s'està allargant i dir-vos sempre que estem a la vostra disposició, que hi ha un formulari a la nostra pàgina web on ens podeu fer arribar els dubtes i com a molt allargarem fins a I15. Per tant, 5 minuts més us demanem preguntes molt concretes. Gràcies. El Pere Olego, doncs. Endavant, Pere. Hola, em sentiu? Sí. Vale, bona tarda. Mira, vaig al tall. La meva pregunta va sobre la qüestió de comprar-se un cotxe a quilòmetre zero, que hi ha un cupo dels concessionaris d'un màxim de 4 vehicles. Jo me n'he comprat un i el concessionari no em vol fer la factura perquè pugui demanar la subvenció. Per tant, tinc la sensació que queda molt a expenses de la certa arbitrarietat o gust del concessionari. Jo per aquí volia preguntar sobre quina és la lògica d'aquesta part de la norma i, en aquest sentit, què puc fer. Jo m'he comprat un híbrid endollable que té autonomia, etc. Aquesta és la meva pregunta. El concessionari no et vol fer un certificat conforme és un dels 4 al que té dret a que entri al Pla Moves? Correcte.
Jo diria que aquí és que no cal res, és a dir, tu has de fer la sol·licitud. Nosaltres els mirem per ordre d'entrada, no mirem res del concessionari. Per tant, quan arribi el moment de mirar el teu expedient, mirarem aquell punt de venda quants n'ha vengut. Si n'hi ha més de 4, el que fa 5 li haurem de dir que no, perquè és el que ens diuen les bases reguladores i és l'única manera que tenim de controlar això. Per tant, el concessionari en el fons no t'ha de fer res, sinó que tu, per dir-ho així, hauries de ser dels 4 que realment fa la sol·licitud identificant que aquell vehicle és d'aquell punt de venda, perquè és el que revisarem amb les factures i amb la informació que posis al formulari. D'acord, Mercès. Molt bé, gràcies, Pere. Qui li toca? En Joan Pau Ventura? Sí, Joan Pau. Hola, bona tarda. Una cosa molt ràpida. Per una empresa, persona jurídica, volem comprar un cotxe amb leasing, no renting ni leasing operatiu. És un leasing normal i corrent. Saps que els leasings aquests tenen el permís de circulació a nom de l'empresa i la factura a nom del banc. Es pot tramitar el Moves 2 o no és viable? En principi sí que es pot tramitar, Val. Però qui serà el beneficiari de l'ajut final? Qui és l'usuari final del vehicle? Això és el que tinc el dubte. Qui hem de posar? El banc? Perquè això no és un renting, això és un leasing. M'explico, no? Sí. Però tu pagaràs unes quotes? Correcte, sí senyor. Sí que es pot demanar, tal com ho diu el Real Decret, posa leasing operatiu. Per tant, és el que estàs dient. Tinc que parlar amb el banc perquè el cobrarà ell, després m'ho té que, com si fos un renting, m'ho tindrà que treure les quotes i punt. Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies, De res. Adéu. En Jesús? Jesús M? No? Doncs en Carlos? Tampoc? En Leonardo el tenim per aquí? En Daniel? Sí, hola? Em sentiu? Hola? En Leonardo, sí. Endavant. Sí, sóc jo. Vale, a veure, per una part, nosaltres hem de demanar el cotxe a nom de mon pare perquè ell és el que tenia el cotxe desballestar el seu nom i, per altra banda, té el tema de la mobilitat reduïda amb el qual li farien el descompte a l'IVA. Entenc que això no és un ajut per la mateixa finalitat, no? Aquí, perquè diu, heu demanat altres ajuts per la mateixa finalitat? Això és, el descompte de l'IVA s'entén que no és un altre ajut de subvenció, no? No. Per tant, és compatible, no? Sí. Vale. Això s'ha de fer aprofito, Leonardo, perquè abans he dit una cosa malament, és que sí que hi ha una ajuda de 750 euros per destinataris últims que siguin persones físiques amb discapacitat, amb mobilitat reduïda i vehicle adaptat o que s'adapti per la seva conducció. És a dir, que si el vehicle l'adapteu perquè ell el pugui conduir, teniu dret a aquests 750 euros extra. Si el cotxe no l'adapteu, no. És a dir, no és que per ser persona amb discapacitat tens dret a l'ajuda. L'ajuda és extra perquè el cotxe s'adapta perquè el pugui conduir. Vale, però no, en aquest cas no s'hauria d'adaptar el cotxe, sinó que només seria el tema de que no hi hagi incompatibilitat, no? Però es demana per canals separats. El del descompte de l'IVA s'ha de demanar a Hisenda directament i això s'ha de fer, no? Entenc jo? Sí. Vale. Perfecte. Llavors, per altra banda, aquí l'omplir la sol·licitud d'acció subvencionable està com a turisme i hem de demanar títol de l'activitat. Si això és per un particular, perquè jo ara estava omplint la sol·licitud. Correcte, Leonardo, és un formulari genèric que has de ficar el títol del que estàs fent. Comprar un vehicle per un familiar, ja està. És un títol sense cap mena de... No té significat. M'estranyava que demanés el títol de l'activitat. Perquè és un formulari que serveix per les 4 actuacions i quan anem a l'actuació 3 i 4, el fet que hi hagi un títol ens orienta ja sobre de què serà l'expedient. En el vostre cas, la gran majoria de preguntes no té cap importància. El cotxe no l'hem escollit encara, amb la qual cosa nosaltres sí que vam anar al concessionari per tenir una idea de preus, com si diguéssim, però el que és el model amb les característiques exactes i tot això no està definit, amb la qual cosa com si nosaltres tenim un pressupost aproximat del model que nosaltres volem, però els extras i totes aquestes coses encara no les tenim definides, amb la qual cosa pot ser que varia una mica. Això hi ha cap problema o no? O hauríem de demanar ja definir el model amb totes les característiques extras i demés per poder adjuntar el pressupost exacte?
No cal. No cal que sigui tan precís. Vale, o sigui, tenir una idea del model i tal, tampoc variarà gaire. Vull dir, estem parlant d'un cotxe que pot ser que valgui 30 o 35, no es mourà d'aquí. Suposo que això serà útil per tothom. El valor aquest el demanem per veure si algú es passa dels 45.000 euros. Totes les variacions que feu que no passin de 45.000 euros, mentre compliu els requisits, la resposta serà que teniu l'ajuda. Si quan tu li comences a ficar complements, per algun motiu aquest cotxe passa de 45.000 euros, quan ens presentis la factura et direm que no et donem l'ajuda, perquè no estàs complint els requisits. Aquest és el dubte, però no, en aquest cas compliria perfectament. Hi havia una altra cosa dintre de la convocatòria que em sembla que demanava que el concessionari havia de fer un descompte. I a mi el concessionari em van dir que el descompte era el que aplicaven pel desballestament del cotxe. Això és vàlid o no? O han de posar un descompte específic perquè entri dintre del pla MOVES? Sí, això sap greu perquè és el que hem dit, que estiguéssiu atents, perquè ho hem dit unes quantes vegades, no sé si has arribat tard, hi ha un descompte que és obligatori que aparegui a la factura de 1.000 euros. Està posat a les nostres preguntes freqüents i també a la factura, és a dir, a la factura de cada Clar i Català, que hi ha un descompte de 1.000 euros pel pla MOVES 2020. I això ho ha de ficar al punt de venda, a part de la subvenció que puguis arribar a rebre, que la tindràs si al final compleixes els requisits. No, però això jo vaig preguntar al concessionari i em van dir aquests 1.000 euros són els que nosaltres hem posat aquí al pressupost com a el que et donem pel cotxe vell, com si diguéssim. No, no serveix. És a dir, o hi ha una frase que posa descompte de 1.000 euros pel pla MOVES 2 o no s'està complint un Reial Decret. I si no es compleix la normativa que hi ha en un Reial Decret, nosaltres, encara que us entenem perfectament, la resposta haurà de ser que no us paguem la subvenció. Per tant, són coses d'aquestes, són detallets tontos, però que heu d'anar al concessionari i, si cas, els ensenyeu la nostra pàgina web i veieu que és un requisit indispensable. I fins que no us posin això, no sortiu d'allà perquè si no, no us servirà. És que és el que em semblava a mi, que si no ho posava específicament pel pla MOVES no serviria i no ho tenia clar. Doncs amb això és tot. Moltes gràcies. Vinga, Leonardo. Estem allargant 5 minuts més del que havia dit. Fem un parell de preguntes més, crec, i quan sigui 20 sí que us haurem d'acomiadar i la resta de preguntes ens les feu arribar a través de la bústia de contacte. El Jesús Maria o Jesús M? Sí, Jesús. Passem al Carlos, doncs. Carlos? Carlos, estàs per aquí? Daniel? Ivan? Hola. Sí, Daniel, digues. Hola, mira, jo perdoneu perquè m'he connectat una mica tard i potser una cosa que us pregunto ja s'ha dit. Jo em vull posar un punt de càrrega en un pàrquing comunitari que tinc una plaça de propietat. I el vehicle que tinc és un híbrid endollable que és en renting amb la meva empresa. Suposo que aquí no hi ha cap problema, no? No. La subvenció he vist que és fins a un 40% de l'import del cost d'instal·lació, correcte? Sí. I hi ha un import límit o no? 100.000 euros. Perdó? 100.000 euros. No crec que hi arribi un particular. Perfecte. El set particular jo entenc que el percentatge s'aplicarà sobre l'import amb IVA inclòs, no? Sí. Pel ser un tema del vehicle, que és... Sobre el vehicle he de portar alguna documentació? No. No? No té cap vinculació amb el vehicle. Perdó? No té vinculació amb el vehicle. El punt de càrrega i la sol·licitud del punt de càrrega no té vinculació amb cap vehicle. I el punt de càrrega ha de ser instal·lat a un lloc meu o, per exemple, a casa dels meus pares me'n podria posar un altre? Podries posar-ne un altre. Sí? Vale. El punt de càrrega pot ser un endoll normal, perquè el meu vehicle tampoc... O ha de ser amb un aparell d'aquests, amb un mínim d'aquests que carreguen més ràpid i tot això? Ha de ser específic de vehicle elèctric. D'acord. Però també cobreix, entenc, el que és la instal·lació de fer arribar el cable des dels comptadors, l'obra civil, que es diu, no? Tot això. Doncs... Aquí sí que hi ha una cosa important que voldria que tothom ho tingués clar, és qui demana la sol·licitud és qui després paga les factures i les factures han d'estar a nom del que
demana l'ajut. Tot ha d'estar en línia. O sigui, no pot ser que hi hagi un sol·licitant i després el vehicle el pagui el pare, per entendre'ns, d'algú. Tot ha de ser la mateixa persona. El Manel, no, o l'Ivan, tens alguna cosa? Fem l'última pregunta, vull dir, fem l'última i ens acomiadem aquí. Hola, em sentiu? Sí. Hola, sóc el Jesús, que m'heu cridat diverses vegades. A veure, a la sol·licitud de l'ajuda a l'IDAE i a la factura del concessionari, el nom del model i versió del cotxe ha de ser idèntic textualment, perquè el pressupost que m'han fet del Kia Niro posa Kia Niro Drive Long Range, però després a l'IDAE em posa Kia Niro EV Drive 204 cavalls i també n'hi ha una altra versió, però que són tots el mateix cotxe. Ha de ser literal o no? Nosaltres entenem que si la bateria és la mateixa, l'autonomia és la mateixa i el model base és el mateix, aquí no sé si els meus companys fan una altra interpretació, però jo crec que es podria acceptar. Correcte, la versió és ja rizar el rizo, que diuen. És a dir, amb la marca i model que s'aproximi molt als que hi ha, n'hi haurà suficient. Vull dir que l'any passat estaven molt estrictes amb això i aquest any han reduït una miqueta aquest nivell perquè realment no té sentit perquè hi ha moltes versions del mateix vehicle. Vull dir que amb això que estàs dient no hi veiem cap problema. Molt bé, doncs ara, abans que tanquem la convocatòria, us envio l'enllaç de la bústia de contacte que tenim de l'ICAEN perquè pugueu fer-nos arribar aquells dubtes que hagin quedat. Ens sap greu que podríem estar moltes hores i esperem que la gran majoria de preguntes hagin quedat resoltes. Si no, us convidem a enviar-nos una consulta a través de la bústia, que responem normalment en 24 a 48 hores. I també teniu preguntes freqüents al nostre web, teniu informació a la nostra web, hi ha un parell de vídeos explicant les ajudes i també hi ha informació de preguntes freqüents a la pàgina web de l'IDAE. Esperem que amb totes aquestes opcions que us donem quedi el més resolt possible, que continueu gaudint de la subvenció i encara que estem a prop d'esgotar el pressupost en algunes línies, us animeu a que no deixeu de demanar perquè és probable que si ho demanem ens arribi més pressupost des de l'Estat, que en el fons són els nostres diners que acaben tornant, doncs que segurament es podrà ampliar el pressupost d'algunes línies. Per tant, el fet que us quedeu en llista d'espera que no us faci por i millor estar en llista d'espera que no ser-hi. Ens sap molt de greu no haver respost a tothom, esperem que la gran majoria hagi quedat resolta i molt de gust per haver estat aquí i ens veiem aviat. Adéu. Adéu. Gràcies per tot.